No ho sabia, això. Està molt xulat, eh? Diuen que està molt bé, sí, sí, diuen que està molt bé. Però... l'arribada d'aquí... no la presiento. Sí, sí, sí. Es súper ampla, pues me la puedo tomar muy bien, toda la familia, claro, aquí es una cosa. Bon dia!
provem. Tinc pressa. M'esperen a casa. Ay, ay.
Gràcies.
bé, que em fa pujada. Això és per tu. Molt bé. Acabant-la, agotint-la. Merci, Marco. Moniqueta!
Què tal, Ramon? Veig molt suat. Com has... Tu, tu no. Com ha anat? Molt bé? Bé, bé. Tu bé? Sota 50, encara aguanto. I content, la veritat. Força content. Ja, està bé, que està. Sí, és divertida. M'ha agradat. Sí, no? Vinga. Fantàstic, Ramon. Fins ara. Dios, ¿en serio? Muchas gracias, buen día. Merci. Moltes gràcies. Yeah.
Bon dia. Aquí. Mira, te l'he d'ensenyar tu a la sortida? Perfecte, gràcies. Fins ara. Gracias.